Derbi dublinès per excel·lència aquest matí al Dalymount Park de Phillipsborough, amb el xoc entre el Bohemian Football Club i el Shamrock Rovers. Un dia i una hora gens habituals per a un partit de la Lliga irlandesa, però que, com ha recordat l'speaker de l'estadi, té algun precedent, com el de l'any 1975, al camp de Milltown, l'antic estadi del Shamrock, on els Hoops van imposar-se als Gypsies per la mínima, 1-0. El Bohemian necessitava els punts a fi de mantenir una mica de marge amb els dos equips situats a la cua de la classificació, el Drogheda i el Dundalk, mentre que el Shamrock els necessitava per no quedar despenjat de la lluita pel títol. Minute silence for Ger Byrne. D'altra banda, abans del partit, s'ha fet un minut de silenci en memòria de Ger Byrne, fidel seguidor del Bohemian que acompanyava l'equip arreu, traspassat recentment. Al minut 15, Neil Farrugia avança pel centre i de la frontal de l'àrea fa un xut no gaire potent, però molt ben col·locat al pal, fent inútil l'estirada massa tardana del porter Kasper Choraska. 1-0 per als visitants. 9 minuts més tard, al 24, Dawson Devoy bombeja la pilota cap a Dale Rooney, que no controla bé, mal refús de Lee Grace, Rooney cap a Ross Tierney, que marca amb un xut creuat. Empat a 1. Oportunitat claríssima però desaprofitada per al Shamrock. Xut de Graham Burke, mal refús de Choraska i Dara Burns, que xuta per sobre del travesser. La rèplica del Bohemian xuta al pal de Rooney quan el Dalymount Park ja celebrava el gol. Molt de contacte a l'àrea abans del llançament d'un córner i al minut 84, centrada llarga de Jordan Flores i rematada de cap de Philip Pisek, superant el porter Leon Pulse, que tot i que ha tocat la pilota amb l'espatlla no l'ha poguda aturar. 2-1 per als locals. El Shamrock ha mirat d'empatar a la desesperada, però no hi ha hagut temps per a res més. Els Gypsies s'han emportat el derbi i els 3 punts, essent la seva primera victòria a la Lliga en 11 partits. Per la seva banda, el Shamrock diu gairebé adeu a la Lliga i fins i tot haurà de lluitar per una plaça a les competicions europees. Tota una paradoxa, perquè aquest estiu ha estat l'únic equip de la Lliga irlandesa que s'ha classificat per una fase de grups, més concretament de l'Europa Conference League, el mateix grup que el Chelsea.